perquè els locals que s'ofereixen pels actes d'entitats culturals, per activitats públiques, posats a disposició. Doncs no fer-ho seria un acte de discriminació. Una cosa és que l'Ajuntament es pugui implicar o pugui donar suport, i l'altra és que seria indignant que l'Ajuntament no cedís amb una entitat per fer un acte perfectament legítim, perfectament legal, com és promoure un pronunciament voluntari dels ciutadans sobre una pregunta que es fa. L'objectiu primer és, bàsicament, fer de Catalunya un estat lliure, un estat de dret, però no a qualsevol preu. Nosaltres no volem una Catalunya lliure amb els mateixos vicis i amb els mateixos mals hàbits que ara arrosseguem. Volem una Catalunya que estigui regenerada en totes les seves vessants, en tots els seus àmbits. Volem una Catalunya regenerada políticament. Bona fe que tenim ganes de convocar-los i tenim ganes de commoure una mica aquesta societat igualadina que entenem que té una ocasió de demostrar que és capaç de mobilitzar-se quan hi ha unes raons, i les raons ens pensem que hi són. Per ella mateixa, fins i tot. Per la mateixa convocatòria, em penso que és una raó i un motiu perquè la gent es vegi, que es mogui a votar. La consulta, encara que sigui simbòlica, en molts sentits és més real i més interessant que no pas una elecció de debò autoritzada, perquè representa el que la gent vol, si la gent realment vol canviar les coses o no. I si voten que sí, vol dir que realment volen canviar les coses d'una manera radical, diguem.